Ei, hola, això és possible passar-se Pokémon només en valencià? No és així, qualitat? Sí, així és. Com veureu, estareu ara veient una pantalla doble. A cada costat de la pantalla veureu un gameplay. I vos pot cridar l'atenció dues coses. La primera, que està en valencià, i la segona, que els textos són un poc distints. Per què passa això? Pues molt senzill, perquè són dues traduccions diferents. Resulta que Qualitat i jo, jo i un altre company, vam emprendre el mateix projecte a la mateixa vegada, de traduir els jocs que en Espanya se coneixen com a Pokémon Rojo Fuego i Verde Hoja, traduir-los al valencià. I s'enterarem en una fase més avançada del desenvolupament i vam decidir continuar cada un en la nostra versió. I hem pensat que és una bona ocasió per veure quines diferències poden sorgir en dos projectes tan pareguts. Veritat? Exactament. Tu creus que n'hi ha alguna espècie de ment colmena, si darrere d'això? Una Probablement. Còsmica? Probablement, la veritat. Home, és cert que n'hi ha moltes decisions que hem pres, moltes que han sigut diferents, però també moltes que han sigut paregudes per lo que hem parlat. Sí, de fet, n'hi ha alguna que han sigut exactes. Sí, la veritat és que sí, és molt curiós. I bueno, perquè tinga això més gràcia i més interès i que anem descobrint coses conforme fem estos vídeos, el que hem decidit és que Qualitat jugarà a la nostra versió i jo jugaré a la versió de Qualitat. Correcte. La Xina és com una cosa xina nova, poder viure-ho de zero. De fet, si seguiu a Pokémon Valencià en Twitter, teniu baix l'arroba, però arroba PKMNVAL. Hòstia, com em costa... PKMN val. Val, sí. Si seguiu, cada dia van posant com xicotetes traduccions que hem fet, ostres, això ho hem canviat així, això ho hem canviat allà. I jo seguís i he estat llegint-lo així com de reull, perquè volia vindre aquesta experiència des de zero i no tindre ningú spoiler. La veritat és que millor així, és més genuí i tot. Sí, total, ens poden sorprendre més de les coses que passen. Si te paris, li tirem? Sí, anem tirant-li. Anem a posar els nostres noms. Professor Oak. Sí, això és un altre canvi així en la meva pantalla, veureu com es diu Roures, que és un nom que m'agrada molt, per cert. Me crida l'atenció perquè fa poquet ha eixit que en Harry Potter a Oliver Wood li diuen Mark Roures, i és com, joder, és el net del professor Oak si li fiques Mark, el rival, és Mark Roures. A Oliver Wood li diuen Mark Roures? En català, a Oliver Wood li diuen... Li han canviat el nom? Li han canviat... però no només a Oliver Wood, a una muntona de personatges, llevades principals, rotllo Harry Potter, Hermione i tots ixos que sí que els han deixat els mateixos. La resta, cada un li han ficat el nom que els ha paregut. Però que estrany, no? Un poquet, però bueno. Perquè tens un gent d'Oxford i gent de l'Empordà, no? En Howard. Ja, però està curiós. A Hogwarts no sé si li han canviat el nom, penso que també, Ara mateix no recordo quin, però... A veure, jo sí que sé que en alguns llocs d'Europa l'han canviat, i això ho entenc. Vull dir que si tens els protagonistes en anglès i la resta de gent té noms com de... saps, de... l'Alcúdia de Crespins... però no sé, tampoc sé com funciona el tema de les escoles màgiques en realitat. Ja. Home, siguent que està ambientat en Regne Unit, la veritat és que és un poquet estrany, però bueno. Són decisions que se prenen que... Vaig a acostar-me al PC, l'ordinador, per a que pugueu veure aquesta pantalla, que serà segurament l'única vegada que la veieu en tot el joc, però és molt única, a mi m'agrada molt. Mira, tu has anomenat els objectes ítems i jo objectes. Sí, així vaig tindre... una diferència. Sempre vaig tindre un dilema, perquè he intentat que totes les frases, totes les paraules que utilitzés foren acceptades en valencià, català o balear, i ítem no l'he trobat en ningú diccionari i he consultat un munt de diccionaris, ni el de l'Acadèmia Valenciana de Llengua, ni el de l'Acadèmia Catalana, ni el valenciano català balear, ningú no apareix ítem, però bueno, és una paraula bastant acceptada, bastant usada en este tipo de
de jocs de rol. Mm. Home, està clar que ítem és una paraula que cap millor en el text que objecte, que a mi alguna vegada m'ha Sí, de fet, m'ha costat quadrar-la. O sigui, he utilitzat indistintament ítem que objecte, però en algunes pantalles se'm trencava, perquè era massa llarga. I per cert, així n'hi ha una cosa que m'agrada molt, que jo vaig tenir molts problemes a traduir casa de personatge perquè, com sabreu en valencià, existeixen les apòstrofs. Si un nom comença en... Si un substantiu comença en vocal, i així ha tingut una solució molt elegant i molt valenciana, que és posar K, que m'ha donat molta ràbia, que no se m'ha ocorrit a mi. Però bueno, se m'ho ben dit. Al final, en el tema d'apòstrofs, en noms aixina que són variables, pues al final nosaltres hem optat per no ficar l'apòstrof i ja està, perquè no n'hi ha altra manera. Sí, no hi ha manera de programar-ho. Igual sí, però seria molt complicat. Molt. Bueno, anem per feina i anem allà a començar l'aventura. I a que aparega el professor a salvar-nos dels perills de l'herba alta. Sí, que ja és hora. Ei, nano, diu el professor, tu. Jo t'he de dir una cosa, la paraula nano té una fama roïna molt poc justificada. Com que era una paraula molt bonica, hasta que va vindre gent de fora a engarrolitzar-la. Pot ser, pot ser. Així està pegant-nos la xapa de jugant un videojoc que vaig donar-vos una raó de fer. És cert, perdoneu. Sí que s'enrotlla, mare de Déu. Sí, el teu diu iavi o el meu diu avi. Està bé, són persones diferents, encara que no pareguem. I arriba el moment de triar Pokémon. Així la diferència més gran que veureu és que a la seva pantalla els Pokémon tindran un nom anglès, els noms que van arribar a Espanya. I a la meva, que és la traducció que ha fet ell, els Pokémon tenen noms traduïts. És així, ara mateix veureu que ell està triant Squirtle i estic triant Tortuguit. Vaig intentar a la llarg de la partida anar averiguant les etimologies dels Pokémon. És etimologia, veritat? A qui vas a triar? Tinc curiositat. Pues no ho sé. Jo habitualment sol triar a Bulbasaur, però bueno, jo crec que per variar un poquet vaig a triar a Squirtle. Jo també sol triar a Bulbasaur, però no volia triar el mateix que tu. Així que vaig aprofitar jo tria a Squirtle, no passa res. Vaig aprofitar per triar a Dinoceba. Normalment poso noms als meus Pokémon, però com dona la circumstància que estic jugant en aquest joc que té noms diguem traduïts per als Pokémon, anem a deixar-ho passar. Però la gent que no sàpiga com funciona aquest joc, es tracta d'un joc de rol en el que vas col·leccionant criatures i lluites amb altres persones i amb altres criatures per a avançar en un típic joc RPG. Ai, senyor meu. Diu el professor. Ai, rebei. A mi jo també volia explicar tot això del tema de traduir o no traduir el nom dels Pokémon, no? A què obedeix. I és que resulta que originalment la idea era que els Pokémon se traduïren en tots els idiomes. Què passa? Que tant a Espanya com a Itàlia no era gens habitual traduir els videojocs en general. Sempre solien arribar les versions en anglès. I aleshores van traduir els primers jocs, el Pokémon rojo i azul originals, un poquet de pressa i corregent, i algunes coses com els noms dels Pokémon pues, les van deixar en anglès. Però bueno, si jugueu en francès o en alemà, pues, podeu veure que els noms estan totalment traduïts també. Sí, en Espanya va ser l'únic lloc on no van... Bueno, Espanya i Itàlia va ser l'únic lloc on no van arribar traduïts. Que és una llàstima. I ja es va mantindre per consistència me mantiene al llarg de les generacions. Però això, si vas a França, Alemanya, qualsevol altre lloc, sí que tenen els jocs traduïts. I m'ha pregut un toc molt guai, el que jo no em vaig atrevir, que s'hagi clavat esta pintura de traduir tots els Pokémon que són en aquest joc, ara mateix crec que són 386. Sí.
i els traduït Bueno, per i en veritat. l'actualitat ja són 800 o per ahí. Sí, ara mateix són quasi 1 miliar. I tenim en compte també que en aquest joc la majoria de Pokémon no ixen. Crec que ixen com a 180 o 200. O sigui que Sí. heu traduït de més inclús. Sí, hem traduït alguns que no ixen, que ixirien en Robí, Safir o Maragda. Com va ser el procés de dir, val, tinc este producte, vaig a traduir... Com vau traduir cada una de les criatures? Pues mira, en el meu cas, precisament, se mos va ocurrir traduir el Pokémon, o sea, no és que diguem, anem a traduir Pokémon i després diguem, ei, si traduïm els noms dels Pokémon, va ser més bé al contrari. Sí. Simplement, un dia estava avorrit i digui, se m'ocorriren noms així xorra pels Pokémon, traduïts al valencià i tal, i sí, a partir d'ahí que varem decidir traduir els jocs també. Ja, o sigui que va ser al revés, més bé. Sí, O sí, començant sí. la seva dir, ostres, s'ha fet pitjor, podem treure el joc, en realitat és una cosa que a priori pareix senzill. Home, tampoc, vull dir, d'entrada és algo que dius, això se pot fer. La pregunta és si se pot fer. Ja, jo, I la veritat és que vaig pecar un poc de... Quin és el contrari d'humilitat? de soberbia? Pot ser, perquè no sé si la gent està molt clavada en això, però hi ha una comunitat molt gran de hackrots de Pokémon, que és gent que agarra un joc, l'edita i fa un joc propi sobre la base del joc que existeix. Per exemple, este joc mateix és el que més s'utilitza per a editar. Però també vaig a fer un incís. Hem arribat al primer poble, Ciutat Verda, en el teu joc, i la Pobla Verda en el meu. Com veureu, encara no tenim el mapa, però també tots els noms de pobles estan traduïts, alguns similars a l'anglès, suposa, altres més similars a l'espanyol. Home, està clar que la Pobla Verda és un nom molt més adequat per esta ciutat, perquè, vamos, dos cases i un centre Pokémon, a mi me pareix que de ciutat de poquet, però bueno. Precisament ho vaig canviar per això, no entenc per què este lloc es diu ciutat. És a dir, Ja. és dels pobles, de fet, més menuts de tot el joc. Sí, No sé sí, si és sí. perquè responia que tots els Poble jocs... la banda és més gran que este, de fet, no? Sí. Diria jo. De fet, ho vaig estar pensant i crec que respon a que tots els jocs amb gimnasos es diuen ciutat. I tots els noms sense gimnasos es diuen poble. Bueno, n'hi ha uno que és illa. Sí? Bueno, sí, és d'illa, en realitat. És una illa, però, bueno, es diu illa perquè està en el mar, però si no, segur que es diria ciutat. Però que vaig canviar perquè Sí. em pareix un poc ridícul que això sigui una ciutat, la veritat. Mm. Però he perdut el fil. De què estava parlant? De la Pobla Verda. Sí, la Pobla Verda, traducció... No ho sé, tornaré ahir després. Vale, estem fent la primera comanda del joc, que és anar a fer un xicotet recau al poble d'enfront. Sí, I, portar-li un paquet al professor. clar, que serveix un poc per a aprendre les dinàmiques d'aquest joc, com et mous pel mapa, com vas amb altres Pokémon. Ah, sí, estava parlant del tema de traduir-lo. Jo, en la meva soberbia, vaig pensar, bueno, no deu ser excessivament complicat, perquè hi ha una comunitat molt gran de gent que fa hack ROMs, que és això, agafar un joc i editar-lo, i ixen com a bolets després de ploure. Sí, Com a que sí, n'hi ha. n'hi ha una comunitat molt gran, però també és cert que segons quina cosa vulguis buscar, no la trobes. Ja, I jo, per exemple, el sistema este de paraules que te diuen, no, fes una locució en 4 paraules, no sé quina història. Nosaltres estiguerem molt de temps intentant descobrir com anava el tema de l'ordenació, perquè clar, tu les traduïxes, però després, si van ordenades alfabèticament, en anglès o en castellà l'ordenació és una i en valencià és una altra. Sí, és horrorós. I estigué el meu company pegant-se una muntonada en el tema este i al final ho va traure, però vamos, que complicat. Això per no parlar que es tradueix quasi tot text, però hi ha moltes coses que no són text, són imatge. Per exemple, esta pantalla ho vaig ensenyar en què veiem les dades del Pokémon. Veieu si el número de Pokémon, vaig a treure el ficar jo també, el sí. número del Pokémon, el seu nom, el seu tipus, nota, etc. Tot això
són imatges, és a dir, que t'has de clavar a fer edició d'imatge, canviar píxel per píxel, i és una cosa... Ens ha quedat bastant paregut, de fet, Sí, per haver-ho fet de zero, però això són imatges que has de retocar, has de saber moure, però no sé, jo vaig clavar això pensant, bueno, hi ha molta gent així jove que ho fa, saps, com el típic xaval de 14 anys que et posa a editar un joc. I dic, més que complicat deu ser costós, n'hi ha molta feina. I en veritat que hi ha molta feina, però també molta complicació darrere, jo vaig tindre moltíssims problemes a l'hora sí. de... Diguem que la forma en la que està organitzat per baix el joc és un llenguatge molt més pròxim a la màquina que a l'ésser humà. Entonces, a vegades costa un poc pillar-li la lògica de com està muntat tot. Sí, has de... té com un cert llenguatge de programació, has de saber un poc de llenguatge hexadecimal. Jo de no tenia ni idea, no sé... Jo sé que... Sí, tu sí que tens un poc més de coneixement d'ordinador, no? Sí, bueno, jo sóc informàtic, no sé, bueno. Sí, però jo d'informàtica vaig zero. I crec que... Però que al final la forma en la que estan muntats els jocs per baix és una cosa que és un poquet, pues, bueno, com els ha aparegut a d'ells, saps? Que... Sí, és molt complicada per ningú motiu en concret. A més, per a fer bé això, per si algú té interès en fer-ho, la forma més correcta és anar al codi del joc i modificar coses des del codi. Lo qual dona poc problema perquè s'ha controlat més o menys el que fas, però és molt costós i moltes més hores de feina que si utilitzes algunes ferramentes externes que existeixen. Però sí. El problema que tenen aquestes ferramentes... N'hi ha algunes ferramentes, si algú de vosaltres anima a fer una cosa d'estes, n'hi ha una ferramenta que vos desrecomanem activament que s'anomena Advanced Text. Sí. perquè fa algunes barrabassades que jo no les entenc, la veritat. Sí, però aquesta és una ferramenta que tot el món gasta a primeries d'intentar fer alguna cosa xina, perquè és senzilla d'utilitzar en principi i té una interfàs... Interfàs és un valencià? No tinc ni idea. Interfície. Interfície? Que jo ho sé per la carrera, vull dir-te, és l'únic context on ho he escoltat. Ja, té una interfície relativament senzilla, però et trenca el joc de 50 maneres distintes. Sí. N'hi ha alguns caràcters que no té. De fet, ara, si passes per la Paula Verda, he deixat una I un accent sí. amb accent obert. Una I amb accent obert perquè la I amb accent tancat per algun motiu no existia, i en aquest programa no sé, és un despicació total. Ui, vaig a pel mapa, de fet, que me l'he deixat. Va, anem a avançar un poquil. Saps, estem parlant abans de l'home este gros que sí. Parla de la tecnologia. De la tecnologia? Correcte, és de veres. Mira, vaig a tornar que jo... Jo no anava a veure a la germana, tu. Me'n vaig sense mapa per el món. Ja, jo ja he pillat el mapa. Que he vist que es diu Llura, la teva xica de mapa. Sí. És com això, alguna traducció que heu fet d'algun altre idioma o és un nom qualsevol? En este cas és inventat totalment, vull dir. Normalment els noms tenen algun origen, però així és segur perquè mos agradava i ja està. I mos ha paregut que li pegava, mínimament. Sí, està bastant bé. Ens ho agrada, de fet, ara m'ha donat por que se'm trenqui per algun motiu. Gen. I a la teua li diuen Gen. Sí, això va ser perquè, bueno, en realitat és un petit homenatge a una amiga meva que és traductora i sempre que intente traduir algo com que em dona molt de suport i no sé, li vaig posar el nom a aquest personatge per fer-li no sé, aquest xicotet homenatge, no? Estar-te rodixint la vida perquè li vaig tot molt bé. Per cert, volíem comentar també, que no ho hem dit, però això no deixa de ser un projecte amateur, nosaltres som gent no professional que no té formació en traducció. Efectivament. I això perquè ho diguem, perquè és esperable que n'hi hagi certs errors a lo millor, certes coses que no estan fetes prou bé que es podrien fer perquè no som gent que visca d'això ni sàpia massa bé què està fent. Això ho hem fet en les nostres rates lliures i ha eixit el que ha eixit. Sí, jo crec que hem intentat ser el més professionals possible. Però, evidentment, pues, m'imagino que n'hi ha molt, si n'hi ha algú que siga traductor o que tinga formació en el tema que estigui veient això, igual s'està portant les mans un poc al cap en alguna cosa que estem fent. Però vaja, Vampillavor, m'encanta aquesta traducció, tio. Vampillavor. És superguai. Digue, abans de que
O sea, que quede clar que no És som que, gent. és que l'anglès que és Litsid me pareix impossible de traduir, vull dir... Ja. Jo És vaig un nom estar- tan bo i tan això que ni idea. Sí. En castellà, drenadores, a mi me pareix regular, però és que també és de veres que han fet el que han pogut. Ja, jo vaig estar pegant-li moltes voltes també i al final la vaig deixar en drenadores perquè, no sé. En realitat, he anat molt al castellà. O sigui, una Ja. diferència que hi ha també entre el seu joc i el meu és que hem gastat bases distintes. És a dir, vosaltres l'heu traduït directe de la ROM espanyola, no? Mm. I jo l'he traduït directament de la ROM anglesa. En realitat no n'hi ha molta diferència entre una i altra. Però... I a més em vau dir que vosaltres utilitzàveu bàsicament la ROM anglesa també de base, no? A l'hora de traduir. Sí, o sigui, diguem que hem introduït el text en la Roma en castellà, vale? Perquè per motius com per exemple, jo que sé, pues, la Pokédex, no? Que te diu l'alçada i el pes, que en l'anglès estan en el sistema imperial i en castellà estan en sistema mètric, segur per aquest tipus de detalls. Sí. Però després sí que és de veres que el que són els texts, els que hem pres com a referència fonamentalment han sigut els de l'anglès i no els del castellà. Sí, perquè al cap i a la fi l'idioma anglès ve directament traduït del japonès, però el castellà ve traduït de l'anglès, que ja és un pas més que afegir. Exacte. Sí, jo ho vaig fer sobre l'anglesa i m'arrepentix moltíssim. M'arrepentix moltíssim per el tema, el que has dit de la Pokédex del llenguatge imperial especialment, perquè m'he tirat hores i hores intentant canviar això i ha sigut impossible. Així que si algú li pega per mirar la Pokédex, bueno, a la teua sí que hi ve, doncs jo em poso a la Pokédex d'aquest joc i veu que Dino Seva té una alçada de 0 a 7 metres i pesa quasi 7 quilos. En canvi, si tu entres a la Pokédex, veuràs que està tot... Sí, un moment que està l'home major capturant el Weedle i ara quan t'acaba entra a la Pokédex. Sí, per cert, l'home major te'l dona la Poketele, que és una espècie de tutorial estrany que han posat en este joc, Sí, i vos vaig a regalar un poc de lore, i és que el personatge que t'ensenya a fer coses en la Poketele és el net d'este home, que vaig descobrir fa poc i volia presumir. la veritat és que la Pokétele és una d'aquestes coses que no gasta ningú. N'hi ha prou coses en este joc que tenen... que són així prou poc utilitzades, no? Però la Pokétele en concret és una llàstima perquè en realitat me pareix que el personatge que t'ensenya té molta personalitat. Sí, està bastant bé. Jo, de fet, ni tan sols l'he testada, la Poketele, perquè és literalment l'últim que vaig traduir i és una cosa que em feia molta ràbia de traduir. Així que ara mateix, si n'hi ha algun error, perquè no l'he comprovat. El Pokécolega. El meu li diuen Pokéamic, mira, em tira per el mateix, Sí, costat. jo I això que també. ni en castellà ni en anglès li diuen res paregut. Ja, però no sé, com que dona aquesta energia, veritat? Sí, és així Jo l'he fet un poc llauro, l'he mesclat un poc en un professor de la meva carrera que també que era molt així, yeah! Ja, jo no recordo exactament, l'únic que recordo és que sé que a cada classe li vaig posar com un refrany distint per a tancar la sessió, perquè pensava que era un tio molt de poble. No sé, té aquesta energia de ser una persona... És que té eixa pinta, sí. Ser una persona amable i de poble i que... Bueno, estem veient un poc per ensenyar-vos una miquiua, però vaja, el tema és que... El tema és que això és un tipus de tutorial. Mira, això no ho has Sí, dit. t'has deixat una coseta sense traduir. Crec que només has traduït el text de quan parla ell, saps? Quan està dins del combat. No sabia que tenia text ahí, de fet. Vaja, pues, bueno, un exemple de que jo ho he fet en anglès i així les coses que no siguin traduïdes apareixeran en anglès. Vaja, que mal he quedat, tio, ara queda fatal. No, home, no passa res. Bueno, són coses del directe. És normal, vull dir, al final se van fent coses i és normal que se queden algunes sense fer. Sí, a més Això a base de testar-ho baixin tot. Sí, a més que a l'hora de testar vas trobant un munt de coses que no havies vist perquè n'hi ha moltes més coses de les que penses en principi en este puto joc. És horrorós. Sí.
Si em quedes sense temps fins al pròxim programa. És que em donava molta ràbia. No sé, de fet, quasi tots els tutorials del joc els he eliminat directament. Per exemple, en el joc original, si li doneu a la L, us dice tutorial d'ajuda. I a mi sempre m'ha donat molta ràbia, perquè sempre l'apreto sense voler quan estic fent qualsevol cosa. Així que Sí. el meu joc l'he eliminat directament. Si apretés LR no passarà res. Ah, hòstia. És de veres. Perquè em dona molta ràbia, de fet, hi ha un cartell a casa que diu... A la casa del protagonista que diu ai, si necessites ajuda, apreta L o R i tens ajuda. I ho he canviat per si necessites ajuda, busca't la vida. En realitat no Home, és... és que Sí. jo abans he dit això de que n'hi ha moltes coses que no s'utilitzen mai i que la Pokétel és una llàstima perquè té molta personalitat i tal. El menú d'ajuda no és ninguna llàstima que no s'utilitzi perquè És horrorós. Ah, per la Perquè els consells que donen són molt roïns. Rio, ai, com utilitzar l'ordinador? I ell diu, acosta't a l'ordinador i apreta el botó A. No necessita que ningú digui això, no? És una cosa bastant evident. Sí. I... Jo és que crec que com estos jocs eren una revisió de les primeres edicions, feren totes aquestes coses com per fer-los més accessibles, però que en realitat, no sé, n'hi ha algunes coses que és el que tu dius, que són molt de caixó, molt evidents. Sí, a part que això el trau un poc del món del joc, no? Com? Et trau un poc del món del joc, perquè la tele no deixa de ser una cosa que existeix dins d'aquest món, dins d'aquest univers. Però s'ha d'apretar un botó i que et pots tornar blau. Se'n pot poc Ja. contar molt, la veritat. Bueno, anem a xerrar amb este home, que vaig a variar-me en ell. Sí, no és gens habitual en jocs, pareix més com un menú d'ajuda d'un programa, no? Sí, Jo que sé, en el Word, que li dones ajuda i t'eix pues, Sí, el clip. coses que pots fer. És més Sí. d'aquest estil i que en els videojocs no se sol utilitzar, certament. ja. Mira, ara és un bon moment per a parlar d'un altre tema de traducció. Una cosa que s'ha de traduir també, evidentment, són els noms dels NPC. El que correcte. uno no té en compte quan et pot traduir moltes vegades és la quantitat enormíssima d'NPCs que hi ha en aquest joc, és increïble. Moltíssim. Sí, n'hi haurà com a 400, 500 a la millor? Pues una cosa així. Sí. Home, la veritat és que no tinc molt clar el nombre exacte perquè en el llistat d'entrenadors que hi ha, diguem que les vegades, quan pots tornar a desafiar amb el mateix entrenador, compta Sí, com si fos un altre Com a dos diferent, distints, clar. que n'hi ha que ficar el mateix nom. Clar, o el teu, Però- o el teu rival, per exemple, que cada vegada que et dius també compta com un distint, però ha de dir-se sempre Correcte. igual, clar. Però arriba un punt que el podes a posar noms i no dones abast per a tots els noms que pots tenir. Sí. I- Jo, no sé tu, però jo he tirat d'un PDF de la UBL de noms de persona que Sí. la veritat és que m'ha vingut molt bé. He Sí. ficat alguns noms molt estranys, però és que no se podia fer altra cosa. Sí, jo també, però a més que ha anat a noms raríssims, el rotllo, jo què sé. Igual l'he posat algun Hipòcrates. Això ja perquè em feia gràcia, no? Perquè hi ha alguns noms ahí molt historiats. Per cert, vas a morir. I llàstima que Va no morir. estem competint perquè seria un bon moment per a El meu... avançar-te. Pues Va. sí, la veritat és que el meu està ja en les últimes. Lamentable. Bueno, vaig a comentar un poc els noms que m'aneixen de per així. Cookie, que és el Caterpillar a la meva pantalla. Etimologia fàcil, no? És perquè és un cook menut, pot ser? Sí, ja està. No té molt de misteri. En realitat, No és dels més currats, precisament. no, en realitat la majoria de noms de Pokémon són coses bastant simples. Sí, Caterpie de fet és acurtar Caterpillar, Sí, que vol dir Caterpillar, sí, no té eruga, o molt sigui més. que tampoc és que se ho hagin currat molt. Ja. Almenys el dona un poc d'aprendre anglès, suposa. Mm. Bueno, a mi em ve per a veure la pantalla de què passa si perds, és una pantalleta de temps corrent, que és una de les coses de les que Sí. has de traduir. Val. Una altra diferència que hi ha entre els nostres dos jocs és que, bueno, vosaltres heu fet, si no m'equivoque, les dues versions del joc, no? És a dir, està la roja i està la verda, Mhm. i heu traduït de les dues. Sí, Mm. és que el sistema que hem utilitzat la veritat és que era prou... se prestava a fer les dues versions. Sí.
Jo, en canvi, vaig fer només un joc i, com molta gent de la que jugareu, això sabreu, només en un joc no pots completar la Pokédex o completar tota la part del joc perquè necessites intercanviar amb altres versions. Aleshores, com jo no tenia aquesta possibilitat, perquè vaig fer el joc sense pensar en no tenir que dependre d'altres jocs ni d'altres persones, vaig modificar el joc de manera que tots els Pokémon siguin capturables a una sola partida. I, per exemple, si el boss obert pots trobar Bulbasaurs o Dinoceba salvatges. Anda. Però l'hauràs ficat raret, no? O que Sí, no apareix està mai? com a un 5%, però de fet he modificat quasi totes les rutes del joc, perquè i això és una opinió meva sobre disseny de joc, però n'hi ha una cosa que no m'ha agradat mai no és que no m'agrada d'aquest joc, però bé, suposa que la gràcia d'un joc com Pokémon és que tens com a 40.000 criatures distintes, no? I pots customitzar un poc la teva experiència de joc. Sí. És a dir, pots triar a jugar amb Pokémon o els altres i segons els que tries o el que facis, la dificultat del joc canvia també. Però després, en aquest joc en concret, tens com a molt poques opcions de customitzar al principi del joc. I, bueno, i més abans, en realitat, no et dona molta opció en quant a... La veritat és que està bé. Sí, bueno, però sempre m'agrada tindre més. Aleshores he modificat totes les rutes menys la ruta 1 perquè tinc més varietat de Pokémon i puguis triar més al principi del joc. Això ja són per coses meves personals, per tenir un poc més de varietat. O, per exemple, el tema de... Crec que això ja ho he comentat en tu, però el tema dels intercanvis. És a dir, això... Sí. Hi ha molta gent també que igual no ho sap, però n'hi ha molts Pokémon a aquest joc ja posteriors que només els pots obtenir si intercanvies amb un NPC. Sí. I se'm fa superestrany, tio, perquè vull dir, dins l'univers, què significa això? Que són estrangers els Pokémon que no existeixen així? Exactament igual que els inicials, també. Clar, que es dona el els inicials professor no i es trauen, d'on els venen. I no sé, se'm fa molt estrany. A part del tema d'això, un Pokémon tipus el Farfetch, que no sé com es diu en el tot joc, però ho vaig veure, crec que Ayane pot ser? A Gianec se li diuen així, sí. Fa molta gràcia, això no. L'única manera de tindre'n un és intercanviant-lo amb un NPC. Crec que, vull Sí, dir... n'hi ha uns quants, n'hi ha com 3 o 4 així. A més, ni tan sols em pareix bona estratègia des d'un punt de vista de màrqueting. Perquè, bueno, tens aquestes distintes criatures, cada una té el seu nom, i vols que la gent sàpia quin nom tenen, no? Però els Pokémon intercanviats tots tenen nom propi, que és el nom que li posa l'altre NPC. Així que tots els... Només pots tindre un Ayane en tot el joc i va dir-se, no sé, Porro, per exemple. No, perquè porta un porro, no sé com li posen. I no pots tindre ningú, és a dir, tots els xiquets del món que tinguin aquest Pokémon pots tindre el mateix nom, és una cosa superestúpida. Sí, molt, la veritat. I ja que ho has orientat, me pensa que també ho has orientat perquè no faci falta intercanviar en un altre jugador, a part dels NPCs, veritat? Clar, sí, això és una altra cosa que he fet. Tots els Pokémon que necessiten intercanvis per evolucionar els he canviat perquè evolucionen per nivell o donant-los algun objecte, per amistat, etc. És que, no sé, o sea, m'agrada la idea de tenir que intercanviar amb una altra persona per a millorar lo que siga, però després això complica molt quan vols tornar a jugar un joc antic. Saps què vull dir-te? Ja. Sí. Home, qui no ha jugat tenint un cadàver, per exemple, perquè feia falta evolucionar la Kazam. Clar, i això, bueno, pues, si jugues fa 15 anys ho pots fer, però a dia d'avui... Clar. No vas anar al cable Link per ahí a intercanviar... Home, si jugues en un emulador sí que és de veres que te dona l'opció d'intercanviar en tu mateixa, però bueno, que és un poquet estúpid. Ah, sí? Això ho pot fer? Sí, pots fer com obrir en 2 pantalles paral·leles el joc, o sigui, un joc en una pantalla a lo millor una edició i en l'altra l'edició paral·lela, no? Sí. I pots intercanviar Pokémon entre les dos. Però no ho sabia, tio. Però que també és una cosa un poquet tonta, vull dir-te, posar-te a intercanviar en tu mateix. És un procés un poc així pesat que dius, i total això, la gràcia és interactuar en una altra persona, saps? En un altre jugador. Sí, totalment.
Per cert, ara que comentes lo de Cadabra, has vist lo de Uri Geller? Ah, sí, que li ha demandat a Nintendo, no? Al contrari, al contrari. És que, bueno, vaig a posar-ho un poc en situació per a la gent que no sàpiga qui és Uri Geller. Uri Geller és un mag, crec que israelí, de fet. No sé, no estic segur, però és un mag que era especialment famós per doblar culleres amb la ment. I fa molts anys, igual fa una vintena d'anys fàcilment, va denunciar a la companyia de Pokémon perquè Kadabra feia ús de la seva imatge. I a més a Kadabra en japonès té un nom que és molt paregut a Urigeru. és molt És com paregut a Urigeru. Urigeru o alguna cosa així. Perquè tant Abra com Kadabra com Alakazam tenen noms com de mags famosos i en els 90 pues, que Uri Geller era més rellevant del que és a dia avui i es va demandar i van estar moltíssims anys sense poder utilitzar la imatge de Kadabra en anime, en el joc este de cartes que tenen. I just esta setmana Uri Geller ha dit que els alça el veto i que poden utilitzar la seva imatge sempre que vulguin. I no sé, és un canvi gran, o sigui, com que era una broma molt recurrent dins del món de ui, no pot utilitzar aquesta imatge. Per cert, igual això ho he somiat, però a tots o no? Un anunci de la Gijoninka en el que participava Uri Geller? La veritat és que no. O sigui, això ho vaig a buscar ara mateixa, perquè mentre jugo en automàtic, perquè a mi sona que Uri Geller, vora 2006, va fer un anunci de gelats i crec que precisament en la Gijoninka com que doblant una cullera de plàstic amb els seus poders psíquics. És que igual... A veure, Uri Geller Gijoninka. No m'hi res, segurament ho vaig a somiar. Però em sembla, a més d'estar d'una empresa... La veritat és que doblant una cullera de plàstic, vull dir-te, me pareix un màrqueting genial. Ja. Si no s'ha fet, s'hauria de fer. S'hauria de fer, de veritat. A mi és més espectacular doblar una cullera de plàstic, no?, que una de ferro. Sí, claro, perquè la de plàstic si la intentes doblar la trenques. Clar, la de ferro sí que la pots doblar. Per això t'ho dic, que és com... És molt més llamatiu. La veritat és que sí. Ja, tio, igual deuria haver-me dedicat a la publicitat, tu què penses? jo crec que hagués fet carrera. Sí, total, estic desperdiciant la meva vida. Bueno, no passa res. Lo que sí que pareix que és de veres és... Ja que estem parlant, no?, de Pokémon que no s'han pogut utilitzar per un motiu o altre, el famós cas este de Porygon, que en un capítol de l'anime on va aparèixer, Pikachu li tira un rellamp i comença a parpadejar molt fort. I se veu que això causa prou atacs epilèptics entre els xiquets japonesos i tal, i aleshores Porygon va deixar d'eixir en l'anime. Porygon i les seues dues evolucions. Sí, és una llàstima perquè la veritat és que Porygon Z a mi m'agrada prou. És que tenen uns dissenys molt guapos, tio. A part que no ho entenc, vale. Eixe capítol dona epilèpsia de la gent. Pues ja està, no l'emitissis i ja està, no? Però perquè no vas a poder, no?, seguir... Clar, utilitzant el... Claro, el ninot en l'anime. Sí, em pareix molt estrany. A no ser que sigui... Sí, la veritat és que sí. Algun tipus de superstició que tenen... O a lo millor, no sé, és que, vull dir, no sé quin nivell de gravetat tingui això. O sigui, no sé si algun xiquet, per exemple, arriba a morir. Entonces, a lo millor també ho fan un poc per respecte a les famílies afectades o algo paregut. Podria ser, i és que tampoc... O sea, sé la història perquè sempre sona un poc com a la típica llegenda urbana. Que sé que no és una llegenda urbana, no? Però com van tindre que canviar la música de Poble la banda perquè els xiquets ja es suïcidaven. És supertípica, sí. I no, com que és una cosa que ha passat però que sona un poc estranya. O sigui, puc entendre que... Jo, de fet, recordo de la meva joventut, bueno, la meva joventut, tindria 16 anys, a lo millor, no? I d'estar en l'internet del poble, que quasi acabava d'arribar, com aquell que diu. I conèixer esta història de l'episodi de Porygon tal, el posaven el link per a que tu el vegueres. I
i el dient, espai que pot donar epilèpsia, que no xiquets que els donen epilèpsia. I mai l'he vist perquè sempre em donava aquest respecte de, hòstia, a veure si tinc ara jo una crisi epilèptica, saps? A veure si soc epilèptic i no ho sé, no? Clar, a veure si epilèptica ho sé i em quedé sin opuesto. I de fet, el Winkel no l'he vist perquè m'ha donat un poc de yuyu. Jo no l'he vist mai tampoc, però bueno, però el capítol no l'he vist, però el moment que causa epilèpsia sí, i afortunadament no me n'ha causat. No t'ha causat epilèpsia. Jo he vist el moment, però només en imatge estàtica. No l'he vist ni en GIF, Ja. ni l'he vist en vídeo. I no sé, m'agradaria veure algun dia. Igual el poso en el vídeo sense avisar. No, a veure si algú li agarra epilèpsia, tio. No. I encara mos denuncien jo, encara estic recuperant-me de l'anterior. Vale, estic passejant per Bosc Verd, però la gent que no hagi jugat mai a aquest joc... Ui, merda. Veus, li he donat altra vegada ajuda, sempre l'estic donant sense voler. Perdó per no llevar-ho. Ja. No culpa teva. Però la gent que no hagi jugat mai a aquest joc, este és l'únic punt de tot el joc on pots aconseguir a Pikachu. I voldria tenir un Pikachu i estic passejant-me per així mentre tu et baralles amb gent que caça bitxos. Sí, la veritat és que m'han tornat a matar. O sigui, Ja, ho he vist. això de que te puguen enverinar me pareix una fotuda molt gran. Per això Bulbasaur és superior, perquè no poden enverinar. I estic passejant-me per així a veure si trobo un Pikachu que després igual el mate, saps? Si no... Però espera, que faig el joc amb la meva funda de mòbil, per ensenyar-la. Oh, vale, que se van espir, vale? Perfecte. I... No sé, tenen un Pikachu al... Vale, Pikachu li heu deixat el nom igual, veritat? Amb TX. Amb TX, efectivament. Sí, TX. Sí, després m'enteri de lo de l'enquesta esta que feres fa temps. La veritat és que... Ja fa anys Sí. que vaig fent l'enquesta, perquè jo sempre he pensat que seria Pikachu també en TX. Però n'hi ha molta gent que em diu que seria Pikachu. O Pikachu. Jo viu algú que te digui Pikachu Sí, en Iche. a veure, puc entendre... Jo crec que això és la gent que pensa que ells se deu d'escriure Elich, Elich. saps? O Barich m'agrada molt. Però... A veure, jo puc entendre-ho perquè fonèticament, en realitat, si dius Pikachu, es queda com això vocal neutre al final que s'assimila a Pikachu, no? En certa manera. Però en realitat Sí. Pikachu m'agrada bastant. Sona com un poc més japonès, penso jo. Home, en el nostre cas, Pikachu vam decidir no traduir-lo o traduir-lo mínimament perquè, joder, és la mascota És de la la sèrie. mascota. A més, crec Clar, que i no està traduït en ningú idioma. Crec Bueno, que- n'hi ha molts que no estan traduïts en ningú idioma i que a nosaltres pues, els hem traduït. Els Nidoran, per exemple, pues, també sí que els hem traduït a pesar de que, No de està que traduït, tots els el idiomes Nidoran? se diuen Nidoran. Ah, no sabia, pensava que sí estan traduïts. Bueno, jo m'enteri simplement Ja, intentant buscar-li un no? nom, perquè també és un Pokémon un poc raro, o sea, conceptualment té Sí. un concepte un poc estrany i no sabia molt bé què ficar-li. Al final vam optar per ficar-li deformacions de noms de verins i ja està. Però bueno. A veure si Mira, me'n ja has trobo. trobat el Pikachu. Sí. A més, se m'ha oblidat que tenim la càmera posada i he fet com un moviment de bien, per fi. A part, lo de la càmera va ser... Jo no tenia pensat posar la càmera hasta que m'ho vas dir tu. Que en realitat és bona idea, perquè com estem jugant al mateix joc, més o menys, és més fàcil diferenciar-nos. Sí. Si no fora per això, a mi la veritat és que també un poc ni me va ni me ve, però és que al final jo crec que és més fàcil que la gent sàpia a què està jugant cada un si tenim les cares. Sí. Posarem també ahí baix en la descripció links per a descarregar-vos i tot. Podeu tenir un Discord també, no? Que podeu posar també un... Crec que es pot posar un enllaç. Sí. Vaig a posar-li Pikachu, amb un Pikachu. Picats. O Pikachu. Per cert, aquest joc no té accents i em dona molta ràbia, tio. Ja, per ficar-li els noms als Pokémons no. De fet, Ja. en el nostre joc, no, que les traduccions hi ha moltes que tenen accent o dièresi o alguna Sí. cosa d'estes, després, si per exemple si li fiques un mal nom i després li vols canviar el nom al Pokémon per el seu nom original, no pots. No et deixa, no? Perquè Ja. en l'inspector de malnoms no li pots ficar accent ni caràcters especials. Clar. Ja, és una merda, tio.
A més que jo em pensava que en espanyol hauria arribat en accents, però es veu que no. De fet, m'estigué fixant l'altre dia que me pareix que els entrenadors tenen tots noms que són sense accent. Els entrenadors estos random de per ahí, sí. Pues Ai, mira, un Dinoseba. O sigui, un Bulbasur. Ja tinc un Bulbasur. Charmander on ix? Charmander l'he clavat a la cova que hi ha després de la ciutat que anem ara, que és el Mont Moon, no sé si l'heu traduït. Ah, sí. Sí, que jo l'he deixat com a Mont Moon perquè com en valencià, o sigui, com en espanyol també es deia Mont Moon. Nosaltres li hem ficat Montlluna. Ja, ho vaig Si pensar. fos el Montuber o algo paregut. Sí, jo vaig pensar també posar-li Montlluna, però com estava veient des de l'espanyol, que és que en realitat va ser un error per part meva. Però bueno, ho vaig deixar com a tal. I si l'he deixat ahí. De fet, els vaig veure... bueno, però... clar, tu no hauràs vist ningú Charmander a hora d'ara, però després veure la Pokédex d'on ixen. Ah, clar, sí. Ui, Déu meu, se m'està acabant la bateria. No passa res, tinc així el carregador. Perquè, bueno, això, he clavat els... Com es carrega este trasto, tio? És que és relativament nou, este ordinador, encara no m'aclareixen, Jo la veritat és que, home, me pareix que tenen avantatges les dos aproximacions, no? Tant fer traduccions més properes al castellà està bé perquè té més familiaritat en la gent i és com que ajuda també un poc, no? A lo millor a que la gent no se perga, però... Sí, alienar menos a la gent, se la vols dir. Clar, té avantatges i inconvenients, al final, me pareix a mi. Ja, home, jo crec que a l'hora... Però espero que me primeres voltes perquè no sé on dimonis es carrega. Espera, este és el meu carregador, sols. Val, crec que m'he equivocat de... M'he equivocat de cable. Val, sí, ara sí entra. Ja, jo vaig pensar per el tema de... gent a la millor que vinga... que estigui aprenent valencià, que és una bona ferramenta de dir, vale, estic aprenent l'idioma, i tindré conceptes que ja conec, em pot ajudar, o potser una miqueta no veurem tan perdut. Jo, a més, crec que no ho he comentat així, però també una de les bases per començar a fer això va ser que la meva nòvia està aprenent valencià i a vegades li tradueix coses per a que tinga contingut en valencià que pugui consumir i que sigui un poc més de qualitat, no? És a dir, perquè pots encontrar coses... En este cas literalment, a més, de qualitat. Sí, però vull dir que perquè, no sé, últimament m'he estat veient coses en Netflix que està en català, però en realitat només està Sakura, Caçadora de Cartes, i Merlí. Sakura, Caçadora de Cartes, per cert, és una sèrie molt bona, no sé si l'has vista mai. La veritat és que no. Vale, m'estic desviant un poc del tema, però si algú no ha vist Sakura, sé que existeix, però... I sé que tenia molta fama en la K3 i tot això, però... Sí, tio, jo no l'havia vista mai. A més, com que és molt... És a dir, tenint en compte que és una sèrie japonesa i a més dels 90, i vosaltres sabeu que en Japó el tema LGTB està com tancadíssim, no? De fet, encara és il·legal que la gent, o sigui, que dos persones del mateix gènere es casen. I Sakura, que és com una sèrie xina per a xiquets dels 90, és obertíssima amb tots aquests temes, és a dir, tens personatges homosexuals, personatges bisexuals, de fet, apenas n'hi ha gent hetero, és una cosa increïble. I no sé, això per a la gent del col·lectiu que estigui veient això, i vull que veure algun en català que tinga un poc d'interès, Sakura Caçadora de Cartes està genial. És cert, una altra cosa bona que té este joc a l'hora de traduir és que la majoria de NPCs no diuen res interessant i pots aprofitar aquests textos per a impulsar la teva agenda. No, és conya, però canviar un xic que està esperant a la seva nòvia per al seu nòvio, pues, és una cosa que es pot fer, que jo he fet en un parell d'ocasions i no sé, per donar una mica igual de... Jo això estigui... Sí. Dime. No, perdona, continua. Sí. No, és per donar un poc de visibilitat i dir, mira, n'hi ha personatges homosexuals també en este món, no? Jo això estigui pensant també a fer-ho, però al final, sobretot el que he optat ha sigut que n'hi ha moltes xiques que, molts personatges femenins
que parlen sempre del seu nòvio i coses d'aixes, i aquests diàlegs directament els he canviat. Vull dir-te, no he canviat el nòvio per nòvia, però simplement he fet perquè els personatges femenins no estiguen tot el rato parlant de la parella. Sí, que siga un poc menys sexista. Sí, sí. De fet... bueno, sí. l'única cosa, l'únic guinyo aixina LGTB que hem ficat és que se insinua, ¿vale? Perquè en este joc sí, crec que sé el que vas a dir. Se veu que el líder de foc, que està en la illa Granada, i en fiquem nosaltres, era amic, era científic i era investigador i era amic del senyor Fuji, que viu en el poble Lavanda. I no és que ho hagi dit directament, però he ficat lo típic de pareix que eren bons amics, que és com una insinuació de que eren parella. És que això t'anava a dir, perquè a més, no sé en la versió espanyola, però en la versió anglesa, s'insinua moltíssim com a això de que podien ser parella o algo. O a mi em va aparèixer molt clar, no ho sé, però com a que... Sí, bueno, jo també havia entès així subtext en la versió en anglès i en castellà exactament igual, però simplement he volgut fer-ho un poc més evident en la cosa esta, que és com mig meme de pareix que eren bons amics. Sí, jo sí que ho vaig canviar també, no recordo exactament com. Bueno, m'arribaria a la primera ciutat grisenca en esta versió, i vaig a... no sé, ni un museu a esta ciutat, vaig a passejar-me un poc per així. En realitat, no serveix per a res. Vaig jo també al museu. A part de per a fer 50 Pokémonedes. Però... Jo m'he gastat una muntona de diners... Peles! Jo m'he gastat una muntona de diners en antídots i tal, i no m'han envenenat. Des que me'ls he comprat no m'han envenenat ni una vegada. Va. No sé, lo del museu sempre m'ha fet gràcia, tio, que n'hi ha així algo aparentment important que no serveix per a res. Sí, perquè, per exemple, en Rubí Zafiro sí que aprofita per algo, no? Perquè vas al museu i l'ataquen els roïns i coses d'estes. Sí, hi ha una història, sí. Però així no passa res. En la caseta ja que n'hi ha raeres i que és de veres que pots anar a aconseguir un fòssil, però el que és en el museu principal no n'hi ha res. Sí. Jo crec que és part també com de tenir un poc de lore, no? També tenint en compte que aquest és el primer joc que va eixir i dir-te, pues mira, vivim en este món, hi havia criatures prehistòriques, el fa eixe foreshadowing de, vas a poder aconseguir-les més avant, a lo millor. O sigui, que en realitat jo crec que dins de lo que és la història, per a ser una cosa opcional, està bastant bé. A més, una cosa que m'agrada molt d'este joc és que n'hi ha moltíssimes coses opcionals i totes tenen com una petita recompensa, que és una que s'ha perdut més davant, que són més lineals ara. Sí, això és de veres. És un poc estrany. Val. En la primera i la segona generació és de veres que donaven moltíssima més llibertat que després, que és una línia recta. Sí, total. És una llàstima. I això que no m'agraden gens, o sigui, no és que no m'agraden gens, però no m'agraden els dos antics en el sentit de que, en quant a mecàniques, això per a la gent que no se'l conega tant, però hasta la quarta generació i la tercera, cada atac, o sigui, cada tipus d'atac associava a un tipus d'estadística distinta. És a dir, per exemple, els atacs elèctrics tenen tots atacs especials i es calculen segons l'atac especial, i els atacs de tipus normals són tots atacs físics i es calculen segons l'atac físic. Això després va canviar a posteriori per a que tingui millor relació cada atac amb l'efecte que suposa que es fa. Però abans no era així i era un rotllo perquè donava moltes menys opcions a l'hora de jugar. Sí, la veritat és que n'hi havia alguns Pokémon que, per exemple, Gyarados, no? Sí, Gyarados és el típic. Que són molt forts, o sigui, que tenen, per exemple, en el cas de Gyarados, una estadística d'atac molt forta, però com és de tipus aigua, els atacs que aprenen són especials, entonces queda com un poc desaprofitat. Sí. Entonces, gràcies a esta separació, és com que al final tots els Pokémon poden aprofitar el seu potencial. Sí, poden ser més viables, clar. A més que té més sentit, perquè si en un atac es diu puny foc, això sona com a pegar una punyada a algú, no? Clar, no té sentit que sigui especial. Clar, no sé, això és divagar una miqueta. Vale, anem a passar així al primer gimnàs. Així el que diem abans, jo m'he basat bàsicament, principalment en la versió espanyola, i en la versió espanyola tampoc van traduir els noms dels líders de gimnàs, que sí van traduir en les següents generacions, no sé com van canviar.
I aleshores tens molts líders es diuen com la versió espanyola, en aquest cas Brock. I el Cebatu Rock, que és un nom bastant elegant, de veritat, m'agrada. No canvia res, o sea, bàsicament Ja. és llevar-li la primera lletra i la última. No, i vull dir que és un nom en valencià i fa la seva funció, vaja, Sí. realment. Han hagut alguns líders que no hem traduït. 3, A veure, que han sigut vaig a veure si podem Surge... eliminar. Vale, perdó. Sabrina és una? No, Sabrina no. Ah, vale. Giovanni l'ho he deixat igual? Sí, Giovanni l'hem deixat Vale, igual. sí, però el tema de italià i tal. Vale, en tinc un. Surge, potser, perquè és americà? Correcte. Bé, guai. Tinc dos. Ja s'ha adivinat el patró quin és. Sí. Aleshores... Koga, pot ser? Correcte. Hòstia, que bo soc, tio. Han sigut precisament això. Personatges que diguem que una part important del seu personatge era la nacionalitat. Per exemple, Surge està tot el rato dient que era un soldat americà i no sé què. Pues això sí que els hem deixat en el seu idioma original. I de fet, tots els entrenadors d'aixòs gimnasos tenen també noms en l'idioma corresponent. Ah, que guai, no se m'havia ocorrit això. Però molt bona idea. Ja, jo vaig pensar en donar-li primer al Giovanni que parlara català de... Com es diu l'illa esta italiana on es parla català, no? Ah, en l'Alguer, sí. Ah, l'Alguer. Però vaig pensar que no tenia nivell per això. Vull dir que quedaria un xurro segurament. Perquè jo no conec ningú de l'Alguer, ni tinc eixa confiança com per a dir, ostres, vaig a fer això que quedi guai. La idea em pareixia bona, però segur que l'execució ha sigut un desastre. Sí, la veritat és complicat, això, d'altres dialectes que no coneixes, perquè al final pots acabar fent una representació un poc... Sí, un poc folclòrica. Sí. Home, nosaltres la veritat és que les illes estes, és un poquet de spoiler i tal, no? Però bueno, les illes estes que vas en el postgame i tal, Sí. Les hem fet en mallorquí. El que passa és que hem comptat en l'ajuda d'un conegut nostre que és mallorquí. Ja. I ens ha ajudat a pues això, les expressions que siguin les correctes i tot això, i evitar caure pues, en folclorització i tal, però si no haguera sigut per l'ajuda d'este home no s'haguérem atrevit a fer-ho. Ja, sí, t'entenc, perquè això crec que ho van comentar i vaig fer exactament el mateix, de volia posar també un dialecte mallorquí a la part de les illes, perquè era com molt evident, no? Vull dir, estàs fent valencià, o valencià-català, i dius, tinc així al costat unes illes i físicament en el món real tinc illes al costat que parlen el mateix idioma però un altre dialecte. És molt evident per això. Però, pensar això que has dit tu, no tinc a ningú que conega mallorquí ni tinc aquesta experiència en mallorquina. De fet, no conec a ningú de Mallorca, que ho pense. I dic és que sí, és per posar-me a posar articles salat i ja està, segur que queda un xurro, saps? Això és com si... És una cosa que me dona molta ràbia, per exemple, a vegades en Polònia o en coses d'estes, Sí. ara ja no ho fan tant, vale? Però abans, moltes vegades, si algú valencià, pues, li ficaven les coses típiques de que dia che i ja està, i parlaven en català occidental i diguen che, i dius, però anem a veure, però això Sí. què vol dir? Sí, quedava molt... I dic, no molt vaig estrany. a fer jo el mateix que això. Ja. A part que és un poc llàstima la poca imatge que té el mallorquí. Sí, Perquè, vull dir la veritat és que sí. jo he intentat ser el més estàndard possible a l'hora de la traducció. De fet, utilitzava s'utilitzava gramàtica catalana, gramàtica valenciana, diccionari català, diccionari valencià. Sobretot per a fer que, bueno, jo sé que sou valencià i jo tendix a utilitzar cert tipus de coses, però no vull que quede tan tancant, no? Intentar-ho veure una miqueta. Però Ja. em posava a pensar i dic, vale, en realitat sé com funciona el valencià, sé com funciona el català, diguem, sinó com a dialectes grans, no com a entitats. I sabria imitar una persona catalana parlant, segurament. Inclús de llocs concrets, imitar el millor un barceloní, perquè sé com parla. Però en canvi, un mallorquí ni sent en la tele, ni... N'hi ha molta gent tampoc que
No sé, no vos hem parlar-lo, no? No, la veritat és que no. No Home, sé fa poc estigué lo del xiquet este, no? El Miquel Montoro, que Sí, és el molt famós. Miquel. Però llevat d'això, la veritat és que té molt poca exposició el dialecte mallorquí, i me pareix una llàstima. Ja, tio, perquè... No sé, perquè després el dones compte d'això, de que eres valencià, vius a un tir de pedra de Mallorca i no coneixes Exactament. l'idioma, en realitat. Bé, crec que és un bon punt per deixar-ho així, després d'haver derrotat al primer líder de gimnàs. La veritat és que se mos ha passat una miqueta el temps, així anar xerrant. Sí, jo crec que com era el primer dia volíem fer una miqueta més curtet i quan ens hem adonat ja ens havíem passat de l'hora, però bueno, crec que es pot quedar Sí. bé, sí. Podem tancar així, no penses? Sí, la veritat és que és un bon punt. Sí, pues, gràcies a tots per veure'ns i si voleu ens tornem a veure la setmana que ve. Fins al pròxim capítol. Adeu! Adeu!